Aquest cap de setmana el poble de la Llacuna celebra la 17a edició de la Mostra de Vins d'Altura, un certamen ja consolidat en aquest poble de casa nostra, que té aquest aire de la DO Penedès. Què tal, Sandra, regidora, com estàs? Benvinguda. Hola, bones. Tot a punt ja per aquest cap de setmana, 18-19 d'octubre? Tot a punt, tot a punt. Encara ultimant sempre hi ha coses d'última hora, però bé, ja tot encarat i amb moltes ganes de començar. Aquesta mostra que posa en valor també el producte de proximitat. Perquè clar, estem parlant de la Llacuna, poble de la comarca de l'Anoia, però esteu allà a la frontera de la DO Penedès, per tant el clima ja té aquest aire penedesenc, que això fa que tingueu aquests vins d'altura, i també l'alt que està respecte a l'altitud del mar, al poble. Correcte, estem allà ja, en Montxec, frontera Anoia amb Penedès, i això li dona aquest valor, al final, d'aquestes vinyes i amb aquest producte que es fa tant de vi. També tenim la cervesa artesana, que llavors aquest entorn ens dona aquesta peculiaritat, aquesta diferència amb els vins. Que és un tipus de vi, el vi d'altura, no? El vi d'altura, correcte. Estem en una altura, per tant, aquestes vinyes són vins d'altura. Hem de posar en valor aquest producte. Com es farà aquest cap de setmana, Sandra, en aquesta fira, com deia, ja consolidada, perquè fa molts anys que rutlla? Correcte, és la 17a edició, per tant ja tenim un bon currículum, i sí que és veritat que al principi es feia el diumenge, era el punt fort, segueix sent el punt fort realment, on es concentren més tots els productors, les activitats, inclús tots els productors, però es va començar també a fer dissabte. Sí que últimament, els últims anys, va perdre una miqueta de força el tema de dissabte, però ho hem tornat a recuperar, inclús et diria que cada any dissabte comença a agafar més força i amb moltes activitats. És un cap de setmana molt complet, amb moltes activitats, tant gastronòmiques com de paisatge, com de patrimoni. De fet, parlaves de paisatge i la idea és dissabte, 18, començar al matí amb una caminada, per contemplar aquest paisatge de vinya que tenim, no? Correcte, es fa des de Tastem, paisatges, que es diu, que també organitza Penedès Refugi. Llavors és una caminada per vinyes, on també ens ensenyen com conservar el nostre entorn, i mentre és una caminada d'unes 4 hores, uns 8 quilòmetres, i amb aquesta caminada fem diferents parades als nostres productors de vi i de producte d'embotit també. Al final és posar en valor la cervesa, el vi, el que deies, no? Correcte. Posar en valor això, tots els nostres productes, que tenim uns productes de molt bona qualitat, i crec que s'han de posar en valor per no perdre'ls, perquè al final la gent estem acostumada anem molt estressats, molt de pressa, i comprem per internet o per tot el súper, i crec que hi ha productes... De proximitat, no? Hi ha productes que s'han de comprar, els de proximitat, i més si són de bona qualitat, com són els nostres. El dissabte s'arrencarà amb aquesta caminada per descobrir els boscos, les vinyes, per descobrir aquests productors locals, però és que això serà al matí, però a la tarda de dissabte, Sandra, en aquesta mostra de vins d'altura de la Llacuna, el que voleu també és donar protagonisme a un espai que s'ha recuperat, que és aquest Cal Magí Ferriol, que fa temps que hi esteu treballant i que ja està en marxa, i que allà hi haurà una de les activitats, Correcte. A part ens fa realment il·lusió poder començar a fer actes amb aquesta casa que s'ha adquirit ara fa poc, una casa que es porta molt de temps lluitant per tenir-la. I bé, no volíem perdre del diumenge, el diumenge fer-ho a la plaça, com sempre s'ha fet. També creiem que tenim una plaça meravellosa. Aquest tastet, no? El tastet es farà diumenge, el tastet és diumenge, al Cal Magí Ferriol. Llavors cada any es fa un tastet diferent, i aquest any es fa un tas amb producte nostre, local, de proximitat. I a part també es dona a provar, també tenim un tastet dels vins de la Llacuna. En aquest cas, dissabte a la tarda, què farem? Dissabte a la tarda s'obren portes a 6:45. Hi haurà també, tenim l'oportunitat de veure l'ofici de boters, que crec que també és molt important, veure els antics oficis, inclús recuperar els oficis, que crec que s'estan perdent molt, el tema dels oficis. Què era el boter?
El boter és el que fa la bota del vi, on es conservava, no? Que a vegades necessitava fins i tot 40 o 70 anys aquest vi per conservar-se i que fins llavors no es pot treure. Correcte. I encara n'hi ha a la llacuna de boters, pregunto. De boters no, Vale. venen del voltant, però bueno. Perquè ja no, al final és un ofici que s'ha perdut en els anys perquè es conserven d'altres maneres els vins. Exacte, i llavors doncs tenim l'oportunitat de veure com es fabrica una bota des del seu inici fins a que s'acaba. I dissabte al vespre, que ja toca perquè l'endemà, en principi, tothom pot tenir festa, hi haurà un concert de jazz, no? S'ha apostat per això, Sandra. Correcte, tenim un concert de jazz del Josa Bas, on és un concert infantil juvenil, i que posa també una miqueta donar-li aquest toc de vi i jazz, també. Que marida bé. El diumenge, deia, sempre ha estat el dia tradicional d'aquesta mostra de vins d'altura des de fa 17 edicions, no? I és el plat fort una mica del mercat, no? Del mercat d'artesans, de productors, i així serà, no? Al matí, quan s'ompli aquest poble. Aquest poble, exacte. Començarà a 2:15, llavors, fins a les 2 tindrem totes les paradetes de tots els nostres productors. Tenim de 3 o 4 de convidats, també, que també són convidats però que són també considerats vins d'altura, ja que tenen les vinyes també a la nostra zona. I també els nostres embotits procedents de la llacuna, com són els formatges, l'embotit, la botifarra, vull dir, tot una mica, la cervesa. Llavors també farem a les 11, d'11 a 12, tindrem una visita guiada per la llacuna moderna, i així també aquí ho barregem tot, no? O sigui, tenim l'oportunitat de gastronomia, patrimoni i, evidentment, gaudir de l'entorn tan meravellós que ens envolta. Clar, al final és un cap de setmana pensat per amics, per famílies, no? També hi haurà activitats pels més petits, vull dir que s'ha intentat que tothom s'hi pugui sentir representat. Correcte. També hi haurà uns tallers infantils, perquè així també és una manera mentre els nens fan una activitat, com per exemple ceràmica o pintura amb vi, tot una miqueta destinat a una mica el que és la mostra de vins, amb el vi. Llavors amb els nens i els pares puguin també gaudir una miqueta del producte i amb tranquil·litat, mentre tenen els nens una miqueta entretinguts. I d'on venen les persones que s'acaben apropant a aquesta fira? Dels pobles del voltant, del Penedès, de l'Anoia, o fins i tot no sé si creuen comarques? Doncs creuen comarques. M'he trobat gent de província de Barcelona, oncles de més lluny, vull dir, cada vegada crec que és una mostra que està arribant més lluny, per sort, i tenim gent de fora de la comarca. En un moment en què també s'aposta molt per aquest turisme, enoturisme, no?, a Catalunya. Correcte. S'ha posat com en valor el vi. S'està posant molt en valor, a part, com dius, enoturisme, poder gaudir del tast, del producte, més el vi, vull dir, crec que és una barreja digna de... Sandra, aquesta serà la 17a edició que estàs organitzant com a regidora de Turisme de Cultura, no? N'has fet dues ja? N'he fet dues, aquesta és la tercera. És la tercera, no? Sí. Com ho estàs vivint a nivell personal, no? Aquesta tasca d'organitzar un certamen molt important per aquest poble són 900 habitants, vull dir que al final la gent suposo que aquestes dates assenyalades les té molt en compte. Correcte. Al principi, com tot, quan comences tot és nou i al principi el primer any sí que és veritat que es va més a la balada i més, no saps on, al final però al final ja és la tercera, vull dir... Ara ho pots disfrutar potser una mica d'una altra manera. Ara puc disfrutar, exacte, i sempre intentant innovant i fer d'aportar més cosetes, no? El cap sempre va voltant i sempre pensant cosetes perquè tindre més que arribi més gent, no? I suposo que la gent del poble també s'hi senti a gust, no? Correcte. Com ja passa. Doncs Sandra, molta sort aquest cap de setmana amb aquesta 17a mostra de vins d'altura de la Llacuna, que començarà dissabte durant tot el dia i diumenge al matí, que serà el plat fort amb aquesta mostra de vins d'altura. Moltes gràcies. I molta sort aquest cap de setmana. Doncs ja ho saben, un pla per aquest cap de setmana per les famílies, la mostra de vins d'altura de la Llacuna. Bon cap de setmana i fins dilluns!
amb el suport del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya.